tothom, sóc la Marta i no sé si em coneixeu perquè avui no estic penjant un vídeo al meu blog, sinó que l'estic penjant al blog de la Clara, Shining Like Book. És un blog molt xulo, per tant, si no us heu subscrit, subscriveu-vos. I bé, jo sóc la Marta, sóc del blog Recomanacions de Llibres i com que sóc una booktuber he decidit fer una booktag en vídeo. Aleshores, el que estem fent la Clara i jo és bàsicament una col·laboració i jo penjaré en el meu blog la seva versió escrita i ella penjarà en el seu, doncs, la meva versió en vídeo. La booktag que hem decidit fer és la de portades elementals. Per tant, el que us vinc a explicar, doncs, és aquesta booktag i quins llibres relaciono amb els elements de la natura. Comencem! Molt bé! Doncs, bàsicament, en el que consisteix aquesta booktag és que has de... els quatre elements, terra, aigua, foc i aire, has de trobar un llibre que tingui aquest element a la portada i després un llibre que tingui el color de l'element a la portada. O sigui, terra. Un llibre que tingui terra i un llibre que tingui la portada verda. Molt bé, doncs anem a veure quins són els que he escollit per relacionar amb aquests elements. Molt bé, començarem amb el primer element que és aigua. L'aigua és el meu element preferit. I el llibre que he escollit amb aigua a la portada és El fill de Neptú, de Rick Riordan, de la saga de Percy Jackson, bueno, dels herois de l'Olimp. Aquest és un dels llibres que em va regalar la Galera, per tant, moltíssimes gràcies. I un altre cop, perquè ho he dit moltes vegades, però que estic molt, molt agraïda perquè em van regalar tota la saga. I bé, doncs, la portada de Fill de Neptú, tot va lligat. I a la portada hi ha gel, hi ha aigua, hi ha núvols, hi ha tots els elements de l'aigua en els seus diferents estats. Però, bàsicament, això. I ara he d'escollir un llibre que tingui blau a la portada. O sigui, bàsicament que sigui tota la portada blava o alguna cosa així. I per això he escollit Girl Online, de Zoe Sugg. Oh, aquest llibre m'ha encantat. És un d'aquells llibres que et fa... És com fangirl, et fa somriure, no sé. Bueno, m'ha agradat molt aquest llibre. És de la youtuber Zoe Sugg. I em podré veure un clip de lectura d'aquí a poc al meu blog, perquè... I bé, doncs, blau, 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 cosa que el fa encara més millor perquè el meu color preferit, per si no se n'havia adonat, és el blau. Molt bé, el següent element és... foc. I per això he de trobar un llibre que tingui foc a la portada i crec que... tothom que ha de pensar en un llibre que tingui foc a la portada diu, però és igual perquè, mira, no sé, ho fa tothom i és que és veritat, és The One and Only Divergent, de Veronica Roth. Foc a la portada. En realitat, els tres llibres es poden fer servir per tres dels elements d'aquesta llista: foc, aigua, lleial i terra, insurgent. O sigui... però bueno, pels altres hi he escollit altres coses, però aquest... no tenia cap altre llibre que tingués foc, o si no, no m'hi he mirat gaire, perquè, bueno, és el primer que se m'ha acudit. La flama, de intrepidesa, i bé, doncs divergent. I a continuació he de trobar un llibre que tingui vermella a la portada, o que la portada sigui vermella. I per això he escollit El teorema de Catherine, de John Green. Aquest llibre encara no me l'he llegit, me'l vaig comprar, i en realitat me'l vaig comprar per accident, perquè em volia comprar Ciutats de paper, però, com que no em sabia els títols, em pensava que... perquè una noia ens el va explicar que se l'estava llegint i em va agradar molt la idea de Ciutats de paper. I vaig pensar que la història, en realitat, era el títol del teorema de Catherine. Per tant, aquest llibre és comprat en accident, però espero que no em decebi, perquè tothom està tan enamorat de John Green i jo encara no me n'he llegit cap llibre. Per tant, espero que m'agradi també, però igualment em compraré Ciutats de paper perquè m'agrada molt la trama. I, bueno, doncs, vermell. Tot i que per aquesta secció he decidit agafar un altre llibre vermell perquè és que és molt bonic i crida molt l'atenció, està aquí posat en un espai buit. I l'he volgut agafar perquè també era vermell, no és del tot vermell, per això per la categoria és el teorema de Catherine, però igualment vull agafar El gran libro de los cuentos del nen, Miedo y Misterio, em costa molt de dir això, de l'editorial Now Books. I tot i que aquí davant no es vegi, té el llum vermell i l'esquena vermella, i és que és un llibre, és majestuós, no sé si és molt bonic, és que perquè no el veieu aquí, però i d'agafar és, no sé, m'agrada molt aquest llibre, me'l van regalar els de l'editorial, i veus, per dins el més vermell. I
És que és preciós, vull dir... M'encanta, i és molt bonic, i és la cosa perfecta per llegir allà les nits de Halloween. A més, té totes les històries dels grans clàssics de la literatura de terror. I no sé, el volia afegir perquè és molt bonic. I aquí té una flama. Molt bé, i ara anem a la categoria de... terra. Per aquesta categoria he hagut d'escollir un llibre que tingui terra, gespa, un arbre a la portada, i per això he escollit El joven Moriarty, el misteri del todo de Sofia Rey, perquè té un arbre i té terra. I ara he de trobar un llibre que tingui verd a la portada, i per això he escollit un dels meus nous llibres preferits, Fangirl de Rainbow Rowell, perquè, vull dir, verd. I qui no s'ha llegit aquest llibre, que se'l llegeixi, sisplau! És que en sèrio, està com... aquí, de Kate i sus hermanes, t'ho juro. No, estan a la mateixa línia, o sigui... Això vol dir, si no veieu el meu canal, no sabeu el que és per mi comparar un llibre amb Kate i sus hermanes, però vull dir... sí, us l'heu de llegir. Molt bé, i ja l'última categoria... de, bueno, l'últim element d'aquesta book tag, que és... aire. I per això he escollit, bueno, he de trobar un llibre que tingui aire a la portada i després un llibre que sigui blanc. Per al llibre amb aire a la portada he decidit agafar Clàudia de Miriam Dovini, perquè, no sé, està els núvols és aire, cel, aquí hi ha unes fulles que es mouen pel vent... I ara he d'agafar un llibre que sigui de color blanc, i per això he escollit Pergamí, el fill del caçador de llibres, de Sergio Serra i Meritxell Ribas. I he escollit aquest llibre perquè, a part que és molt bonic de mirar, i me l'he de llegir ja, perquè fa ja uns quants anys que el tinc, i va del caçador, el fill del caçador de llibres, vull dir, me l'he de llegir. Però, a més, és blanc. I és molt bonic. I bé, doncs això és tot per avui. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, i si us voleu passar pel blog, ens faria molta il·lusió a tots els que estem allà. Ens veiem d'aquí poc, espero. Adeu!